Sí, professor Potier. En què consistia el seu nou invent, la Potier Machine? És molt fàcil. El receptor i la màquina que tirarà tot això en el lòbul frontal, bueno, al cervell. Lo que tire i tota la potència de la Potier Machine. Que el corpus callosum interactués amb el lòbul frontal. I del lòbul frontal ataqués directament al precuneus. Però això no ho pot fer només un lector biomètric. No ho captava. No ho captava bé. Ja ho tinc. Tinc aquí, mira, alternador experimental. Era el del bobinado. La portadora de sonido de freqüència modulada té que passar per una altra etapa, abans de ser radiada. Bueno, el condensador no tenia cap lector biomètric. I ens pot ensenyar en exclusiva l'invent en qüestió? Sí. El tinc aquí mateix. Això és la Potier Machine. I així ben bé en què consisteix aquest invent? És fàcil. La Potier Machine, en principi, té que atacar pel tronco frontal del cerebelo, però gràficament els explicaré millor. Sí, continuï. Si li fas 13.579 preguntes directes al cervell, imaginem que rebés de manera que tu poguessis entendre les preguntes. Si hi hagués una variable amb l'ajuda de la màquina, els lectors biomètrics... N'hi ha cap màquina al mercat que faci alguna cosa similar? Amb un disseny més acurat, vull dir. Sí, continuï. Aquí queda tapat. L'únic que per passar del precuneus al fusiform gyrus, tots biomètrics, amb l'ajuda de la màquina, de la Potier Machine. I així ben bé en què consisteix aquest invent? Aquest invent és per treure les ganes de treballar. Miri, bé. Veu? Ara ja no tinc ganes de treballar. És veritat, no tinc ganes de treballar. Potier Machine. Tu també el pots tenir.